a dalt i fem parlar de participació. Que participi. Participació, bueno, hem fet un resum bastant breu de tot el que hem estat parlant. Creiem que el model associatiu està canviant i està en constant transformació. Aquesta és la primera pregunta que crec que ens hem fet i és més important. Què és una associació? Perquè fins ara era algo molt estricte, és a dir, és allò que està registrat al cens d'associacions, però avui en dia una associació, des de grups de WhatsApp, està passant per plataformes com Facebook, com Instagram, entenem que, per exemple, els Illes de l'Ebre, una associació que és un grup de gent amb un mateix objectiu, que és fotografiar diferents paisatges de les Terres de l'Ebre, doncs això és també una associació i, per tant, estan en canvi, estan transformant-se, tant en el temps, les plataformes que s'utilitzen, el volum de gent que pot participar i el tipus de participació. Per tant, hem de potser adaptar-nos a aquest canvi, que a més està sent molt ràpid i potser això no ens permet adaptar-nos en el que és necessari. Creiem que és important apropar les institucions als joves perquè aquests tinguin un major coneixement dels recursos dels que disposen, perquè sí que és veritat que molts joves doncs, no sabem realment quins són els recursos que l'administració ens facilita i també per desestigmatitzar a la gent jove, perquè aquí n'hi havia, per exemple, una de les problemàtiques que estem totalment en contra, que era la de... No, esta. Bueno, que parlava de que, per exemple, demanem coses i després no ens interessa o que ens caracteritzem per l'individualisme, la inseguretat, la desvinculació amb l'entorn, poca motivació i compromís, insolidaritat. Això creiem que no és així perquè s'ha vist un munt de moviments i d'associacions on els joves estan participant molt activament tant a nivell polític com d'altres més socials o de caràcter solidari. I després, evidentment, s'ha d'estalviar tot el que són les dificultats normatives i burocràtiques que ens trobem, que moltes vegades fan com de barrera per a l'hora d'actuar i en este caire associatiu. L'administració, un dels problemes claus és que troba dificultats per interlocutar amb els joves, que és una mica el que hem dit d'apropar les institucions. Troben aquesta dificultat per apropar-se als joves, per explicar quines són les mesures o els mecanismes que tenen. I en part una de les causes podria ser la falta de formació dels tècnics, que és una formació que entenem que ha de ser constant, que no és tu aproves unes oposicions i ja tens, sinó que la societat va canviant i els tècnics s'han d'adaptar també i han de tenir una formació continuada per adaptar-se també al canvi de la societat. Com diem, la transformació mateixa de l'associació obliga que ampliem i millorem el treball en xarxa i transversal, que s'està demostrant que és positiu, però potser està en una fase molt primària i s'ha d'intentar desenvolupar i aconseguir que vagi més. I després un canvi de model que ve també lligat una mica en el canvi de model educatiu, etc., per a que els joves s'encoratgen a participar autònomament en la societat. Jo això ho lligaria també en el tema d'emprenedoria i que no tots volguéssim acabar sent funcionaris, sinó que tinguéssim aquesta voluntat de tirar avant una empresa, de tirar avant projectes, etc. I ja està. Gràcies. Una cosa sobre este grup, perquè han fet la part de les propostes individualment i llavors me les heu donat totes a mi i ara, si voleu, faig un resum superràpid de lo que heu posat falten les propostes. Ah, falten les teues? Però sí que se deia que hi hauria d'haver més recursos tècnics treballant al carrer, acompanyant els joves al carrer, que han d'utilitzar les xarxes socials per fer arribar la informació a la gent jove, que les iniciatives dels joves, que en són moltes, siguin més visibles per a desestigmatitzar aquesta cosa de que els joves no fan res, no participen, estan desmotivats, no sé què, que hi ha d'haver més participació tant en l'hora d'elaborar normatives de la ciutat com a l'hora d'elaborar plans de joventut. No? O plans que tinguin que veure la joventut, perquè hi havia la problemàtica de que no se sap quines són les polítiques de joventut a la ciutat, no es coneixen. I més acompanyament als joves per a tramitar coses, no? Per a afrontar-se a la burocràcia i tot això. Bueno, per a complementar-ho.